Des del Plaça Major us volem proposar les jornades gastronòmiques de la Sénia, i és que comencen este cap de setmana i també se fa la 12a Fira Gastronòmica. Hola Joan, com estàs? Com esteu preparant aquestes fires? Bé, és un cap de setmana complet perquè el dilluns també és festa local, és Sant Gregori, i el que intentem és ja mobilitzar tota la població. Penseu que dissabte i diumenge tenim la Fira Gastronòmica, en la qual a la zona de la plaça Major i els carrers del voltant tots els comerços locals sortiran al carrer en les seues parades, pastisseries, forns de pa, associacions que també volen mostrar tota la gastronomia que realitzen, i és una fira que a més té una secció de handmade, coses fetes a mà, que cada vegada té més importància. Aquí a Terres de l'Ebre és de les primeres fires que tenen aquesta secció. Penso que també tindrem degustacions, podrem també gaudir d'exposicions des de dissabte ja a migdia fins al diumenge. A més, aprofitem en la recent ja formada Associació de Turisme Sostenible, en la qual engloba que són bars, restaurants, allotjaments turístics i també empreses, oferiran en aquest cas els bars i restaurants de la població i també alguns restaurants de la Comunitat Valenciana, perquè de Mont-i-l'Abat i Sant Pere estan a l'altra part del riu, però també ens sentim com a casa, oferiran jornades gastronòmiques als seus bars i restaurants des del aquest divendres 8 de maig fins al 15 de maig. Això engloba un cap de setmana gastronòmic que l'acabem de ficar la seva cirereta al pastís, quan el dilluns se solen englobar al voltant de 800 persones ja inscrites al que és el dinar de germanor del recapte. El recapte, penseu que és un menjar típic, un menjar calòric, això sí, i estem orgullosos que siguin els propis cuiners de la població, dels bars i restaurants de la població, que són ells els que organitzen, munten tot el que és el menjar, que després podran gaudir el que és el parc municipal, baix aquella sombra dels plataners, i poder tenir aquest dinar de germanor. Un lloc fantàstic per fer este dinar. En 12 anys com ha anat creixent la fira? Durant aquests 12 anys la fira ha anat creixent, intentem ja no ser una fira local, intentem ja ser una fira a nivell comarcal, inclús més enllà. La nostra proposta de publicitat a la web, al Facebook, inclús als diaris, ens fa donar l'oportunitat d'invitar el que és el nostre objectiu. Ha sigut la província de Tarragona, ja hem intentat arribar fins a Tarragona, i que és el nord de Castelló, perquè hi ha molta gent de Castelló, de Comunitat Valenciana, que puja cap a la tinença i que per tant puguem provar aquests productes gastronòmics. I un dels objectius nostres és que qualsevol persona que vingui a la Sénia, hem fet ara una marca turística que es diu visitalasenia.com, s'hi diu visita perquè qualsevol visitant, sigui per comprar mobles, sigui per comprar comerç, o per anar al Parc Natural dels Ports, o per aquesta fira mateix que tindrem aquest cap de setmana, l'intentem fer venda creuada perquè ens puguin conèixer tots els actius turístics que tinguem, com ara la Fira Gastronòmica i l'oli, que coneguin també l'oli de casa nostra, l'àrea de l'oliva mil·lenària, i tot això ho puguin enllaçar-ho després amb els tríptics que ja tenim preparats per a ells, que coneguin el Parc Natural dels Ports, el camp d'aviació i, per què no, també les tendes de mobles i el comerç local. Llavors intentem aprofitar aquests grans actes que organitzem, no només nosaltres sinó les entitats, perquè la Sénia pugui anar tirant endavant i pugui, en aquest cas, viure un percentatge de la seva economia cap al turisme. Així que en aquest cas voleu entrar els visitants a través de la panxa i de passada que puguin veure les altres bones coses que teniu a ensenyar al poble. Sí, un dels objectius que tenim clar és que hem de cuidar la persona, les persones que venen, i un dels punts claus és sempre la gastronomia i el tracte. I és això el que oferirem, i suposadament i certesament que la gent que vingui, i que invitem a tothom del territori que ens estigui veient, que vingui aquest cap de setmana, el dissabte i diumenge, a disfrutar de la fira, i del 8 de maig al 15 de maig, aquestes jornades gastronòmiques als bars i restaurants de la població, que tot ho trobaran, evidentment, a la web visitalasenia.com, a la web de l'Ajuntament, i també pels Facebook, que avui en dia arribem ja quasi a tot arreu. Molt bé, doncs moltes gràcies, i no ho podria dir jo millor, ja quedeu convidats en esta fira, a aquestes jornades gastronòmiques a la Sénia.